floretes! Benvinguts a aquest nou vídeo. Avui us porto un preferits, un tendències d'aquesta primavera 2023 i és que la primavera a la Sant Altera és una estació super simbòlica, l'anada de l'hivern, l'arribada de la calor, de la llum, del color. I tot i que soc més de la tardor, com ja podeu saber si heu vist el vídeo de preferits de tardor, ocupa la segona posició en el meu rànquing d'estacions de l'any. Per això he volgut portar-vos alguns dels meus preferits, coses que vull portar o que ja tinc i que m'encanten de cara a aquesta nova estació. Abans de tot us deixo l'enllaç al meu Pinterest. Hi ha una presentació que faig cada any de tendències on poso la roba que vull portar i tal, per si us interessa mirar-la. Però per mi la primavera consisteix bàsicament en una explosió de flors, color, sol i bon temps. I ara que ja estem situats, podem començar. Primer parlarem de roba. La roba és la màxima expressió de les persones en el món i trobo que caracteritzar bé com ens sentim en la nostra roba és superimportant. I no serà menys que comencem amb la meva secció preferida, que aquesta primavera la cosa va d'ensenyar molt les espatlles. I és que clar, tot té molt sentit, com més baixos són els tirs, més llargs són els tops i més espatlles ensenyen. I és una tendència que, tot i que jo el tir baix encara no el porto gaire bé, no m'atreveixo a posar-me'l gaire, això d'ensenyar espatlles m'agrada molt. Per això veurem molt que es portaran els tops sense mànigues, tops de tubs d'aquests, sobretot més llargs, en el cas de portar pantalons de tir baix, i també es porten molt les faldilles a totes mides, sobretot les llargues han agafat moltíssima tendència, les trobo ideals, és un nou bàsic per adquirir, però també les curtes, així com les de tenista, i si ja són de denim, texanes ja és un puntàs, perquè en general el texà està molt de moda, el denim s'ha posat molt aquesta temporada i també veurem molts total looks, tots denim. I sobretot jo, els meus musts són una faldilla texana així com de flecos que ja tinc encarregada i vull trobar un mono texà, com sigui, per aquesta primavera. Una altra cosa que ho està patant molt també són les transparències, els volants, les esquenes obertes, totes aquestes coses que flipen, doncs les tindrem aquesta primavera. Jo ja no sé si és tendència o no, però a mi em flipa moltíssim el crotxet i el ganxet de tota la vida i fer-me a mi la meva pròpia roba, el meu gust, i penso que és una tendència que espero que segueixi aquesta temporada perquè és molt i molt guai poder-te fer les teves coses que són úniques, que ningú més les té i que te les pots fer a la teva mida, al teu gust, exactament com les vols. Bueno, m'encanten. I a sobre, el ganxet, que si fas servir fils de molts colors i tal, li pot donar un toc de color als outfits de primavera ideal. Oh, m'encanta, em torna boja, estic loca. De pantalons, jo és que encara no estic preparada per portar tir baix, com he dit, però malauradament segueix molt en tendència aquest any. Tot i així, soc molt fan dels white legs, de la pota ampla, de totes formes, formals, texans, roba fina, però que quedi això, la pota ben ampla, que marqui un bon culet i preciós. Els meus complements preferits seran tot tipus de mocadors de flors, com ja hem dit, les flors, el color i com més complements possibles millor. Els manguitos, que és una cosa que jo no tinc encara i no entenc per què no tinc encara, perquè donen l'opció de fer molt layering, de posar com samarretes de tirants i sabeu quan aquest tipus d'entretemps que al dematí encara fa fred, llavors em tires, et congeles, però per una jaqueta és massa, bueno, doncs és perfecte, perquè tu et poses els teus manguitos i vas amb una doble capa, però que es veu que queda xulíssima. Ho trobo fantàstic. I, evidentment, un clàssic que es queda i mai marxarà, les tote bags, de tots colors, de totes textures. Estic esperant que m'arribi una molt guai d'una marca, que us la deixo per aquí a la pantalla, que quan m'arribi ja us l'ensenyaré, però que és xulíssima, que es diu de puntetes. Ho fa tot artesanal, té 1000 bolsos de tant de ganxet com de roba, personalitzables, vull dir, reviseu el seu Instagram i demaneu-li perquè no és molt cara per fer-ho artesanal i està superbé.
I també una de les tendències que més m'agraden en complement són les cintes. Com als anys 2000, els cabells a mi no em queden gaire bé, però m'agraden moltíssim. I per últim, les jaquetes estil motorbike, estil de cuir, se segueixen portant. Aprofitem aquest poc fred que encara ens queda per acabar-les de lluir. I per últim, ara sí, les sabates, que me les deixava. Veurem molts mocasines un altre cop, d'aquestes sabatetes estil ballarines amb els mitjonets per fora, moltíssim. Sabates de punta quadrada. Es seguiran per això portant molt les botes altes i les botes estil cowboy. I per anar ben còmode, sempre unes bones bambes. Aquest any estan triomfant molt les Nike Blazer. Són aquestes bambes estil pare de família, que jo al principi les odiava i ara em flipen i estic desitjant tenir-ne unes perquè no en tinc caps. Seguim amb entreteniment. Aquest cop no us porto sèries perquè la primavera és una estació que no convida a quedar-se a casa i per això us porto una llista de coses a fer que us pot encantar a l'aire lliure per aprofitar el bon temps, per aprofitar les hores de llum i tot aquest solet que ens aporta aquesta magnífica estació. Amb el bon temps recuperem el sol de la tarda vespre, quan encara és clar i les llargues passejades, pots fer pícnics, barbacoes, tots els plans a l'aire lliure sempre són bons. Tot molt a favor de l'amor i tot el relacionat amb romantitzar Barcelona i Girona, sobretot ara que ve Sant Jordi. Sisplau, compreu i regaleu molts llibres i moltes roses per Sant Jordi, perquè és que no hi ha cosa que faci més primavera i més d'amor. És que quin acte d'amor hi ha més maco que regalar alguna cosa per Sant Jordi? És preciós. I un altre pla molt guai que podeu fer és anar a la platja amb els vostres amics, que encara no fa massa calor per estar-s'hi i no t'ofegues de calor, però fa aquest ventet i aquesta bona brisa i convida a estar-s'hi. No com a l'estiu, que jo personalment m'ofego de calor allà i és horrorós. A la línia d'entreteniment també us vinc a portar el meu format preferit, que són els podcasts, que també van superbé perquè estar-se a mirar una pel·li a casa a les fosques amb la manta, ara a la primavera ja no convida tant, però sortir a passejar amb els auriculars escoltant un bon podcast ja és una altra cosa. Són perfectes per escoltar a l'aire lliure mentre feu tots aquests plans que us acabo de dir. I aquest cop us porto recomanacions exclusivament en català. El primer que recomanaré serà la toneta de la meva amiga, la Berta Roca. Berta Roca, si estàs veient això, t'estimo. Si us agrada el contingut de manifestar, de self-care, creixement personal, és que literalment la toneta és una conversa entre amigues. A sobre és que sempre que l'escolto estic pensant per dins, buah tia, és que jo també, és que jo també, és que sóc jo literal. I és que ja veureu, totes les pors, a totes les coses a les que us enfronteu al dia a dia i que creieu que esteu soles i que realment no ho esteu tant com us penseu. I altres que us recomano molt i que també he descobert fa poquet són Tranqui, jo també, La vida en si, que és així potser el més reflexiu de tot, L'esmorzar, Converses entre amigues, Pico 3 i Gent de merda. És que si els escolteu ja ho veureu, perquè sentireu una abraçada enorme, riureu i pensareu tota l'estona al soc jo literal, i parlen de tot allò que ens passa a totes, allò que ens preocupa i que no sabem i 1000 temes més, així que us recomano moltíssim aquests podcasts. Una cosa que acompanya molt el bon temps també a les festes, als amics, és la música, i és que no puc deixar aquest vídeo sense mencionar el nou àlbum de The Tiets, Epic Solete, que quin àlbum, nenes? Quin àlbum? Té cada cançó posa de bon humor, posa de bones vibres, i això és molt necessari a les nostres vides actualment, i ara encara més que hem de fer l'esprint final per acabar el curs, i en el meu cas, que acabo segon de batxillerat, amb la selectivitat s'ha de portar una mica de positivisme i de bon humor. Altres artistes que he descobert fa poc també són Figaflaues, que fan música urbana en català, que està molt xulo, i no poden faltar els de sempre, i la gran cançó de l'estació, que és de l'àlbum Contes de les 4 estacions, de Soc un bohemio, que parlen de les 4 estacions i evidentment té una cançó que es diu Conte de primavera, és la cançó d'aquesta estació, escolteu-la, però és que ja veureu que tot l'àlbum val molt la pena. També us vull ensenyar algunes de les descobertes de productes que he fet o altres objectes que m'encanten i que crec que fan molt per una primavera com cal. El primer és la Privada il·luminadora. Jo faig servir aquesta d'aquí, que és de l'Yves Rocher, que és una alternativa a posar-se base per tota la cara i fer que quedi
Queda superfina, superlluminosa, superlleugera i tampoc em bruta tant com portar 8 quilos de maquillatge. Llavors, ara que ve el bon temps, també és una manera d'airejar la pell i de que no surtin tants grans, però alhora si voleu una maquillada perfecta, jo ara mateix la porto i ideal. Un altre truquet de maquillatge que he descobert i que m'agrada molt és fer servir el pintallavis de Colorete. És un parell de toques del vostre pintallavis que porteu o el vostre pintallavis preferit, ja sigui vermell, rosa, el que sigui. Queda molt més natural, molt més difuminat i dura moltes més hores. És com un Colorete en crema, per dir-ho així. I coses que no tinc i que aspiro a comprar-me, molt important, ho manifesto aquí, és més joieria, perquè aspiro a portar molts aros daurats a les orelles, com ara veureu que no porto ni una arracada. I seguint amb la línia de la joieria, els anells de colors. O sigui, bien anillos, envieu-me anells, sisplau, us ho demano. Es tenen de tots colors, de totes formes. Penso que amb això, els tocs de ganxet, els 1000 colors que podeu portar, ja està, és que teniu la primavera a sobre. I seguint amb la línia dels colors, segueixo tenint una maleïda obsessió amb les tasses de colors, de totes mides, de totes textures, estampats. M'encanten les tasses de colors. I per últim, una cosa que jo no sabia que necessitava, però quan les vaig provar van ser la millor compra que he fet en la vida, són les espelmes amb olor de vainilla. I refresquen d'una manera que no les podeu evitar provar, perquè són com tenir flors a l'habitació. I per últim, ara que ja comença a fer calor, és molt important mantenir bons hàbits, i un d'ells, el qual pretenc millorar, és la hidratació. Per això recomano una cosa que a mi em va molt bé, que és portar sempre una ampolla d'aigua. Optar per begudes cenotes quan estigueu farts de l'aigua. Una alternativa bona pot ser el te matcha, que he descobert. Jo vaig provar fa poc un del Mercadona per TikTok, que està molt bé i és bastant assequible econòmicament també. I si no, el suc de taronja natural és boníssim. Hi ha les taronges que fan un suc espectacular, us el podeu fer vosaltres mateixos en molts supermercats i si no amb una exprimidora a casa. I evidentment no podia faltar com a bon hàbit el journaling. Sempre és una bona manera de començar una nova etapa, una nova estació, una nova era fet journaling, que si no sabeu què és, tinc un vídeo al meu canal on explico diverses tècniques, concretament què és i com es fa i per què serveix, però així en resum és un mètode que es tracta de través de preguntes, escriure, i és d'autoconeixença personal que us ajudarà a descobrir-vos, a aprendre a posar límits i et farà la vida molt més plaent i sobretot, i molt més important, molt més tranquil·la. Dona molta pau fer journaling i a mi és una cosa que m'ha ajudat molt a fer-me sentir més escoltada i recolzada, i qui millor per escoltar-se i recolzar-se que una mateixa. I aquestes són les meves recomanacions de primavera. Crec que he anat super a saco, però la veritat és que estic super emocionada. Espero que us hagi agradat moltíssim i qualsevol coseta parlem per Instagram, ens veiem per TikTok i adeu floretes!